Hola bonics i boniques, torno a estar aquí. Avui us porto un vídeo que estic molt il·lusionada. És una miqueta diferent de tots els que he fet. Crec que em podeu conèixer una miqueta millor. Us porto unes quantes coses rares o sorprenents o manies meves. Així que espero que no us traumeu massa i comencem el vídeo. Doncs la primera cosa estranya sobre mi és que jo vaig néixer a Rússia al costat d'una central nuclear. Vaig néixer a un poble i vivien, en teoria, els treballadors de la central nuclear del costat. Superguai! Després, una altra cosa bastant estranya és que em dic García García. O sigui, sé que hi ha molta gent que es diu, jo que sé, Pérez Pérez, però realment jo crec que és una mica raro perquè al ser un nom rus, després que es digui García García és com una mica estrany. Tinc una obsessió molt gran amb les olives, amb la sopa i amb la xocolata. 70%. M'encanta, no sigui, no puc viure sense. Soc molt organitzada, o sigui, soc molt cap quadrat, o sigui, m'agrada molt que estigui tot com ben classificat, però el que passa és que soc molt desordenada amb l'habitació. Seguint amb el tema de que soc molt organitzada, el que passa és que tinc moltes llibretes i m'ho apunto tot en llistes. Tinc com moltíssimes, moltíssimes, moltíssimes llibretes i la majoria plenes. Una altra cosa sorprenent és que m'encanta riure'm de mi mateixa i tinc un Instagram de riure'm de mi mateixa. Soc una persona, com ja he dit, molt organitzada i que m'agrada molt que tot estigui estèticament bonic. I després és com, tinc aquesta part que em ric de mi mateixa i m'és igual com queda a l'Instagram. No sé, és molt estrany, la veritat és que no ho entenc ni jo. Això és bastant raro i és que no m'agrada, no m'entra al cap fer coses il·legals. Pot sonar molt raro i jo sé que és molt estrany, però hi ha coses com que el meu cos m'impedeix fer. Com per exemple, no puc passar si no està en verd, no puc, és que el meu cos em diu, no passis, està en vermell, per què has de passar si està en vermell? Una cosa molt rara, i crec que és la cosa més rara que pot existir, és que m'encanta petar grans, treure punts negres, no sabeu el que m'agrada. És una obsessió, i si té pus és com, yeah. Una cosa estranya sobre el meu físic és que puc moure les celles, puc moure les orelles i només puc tancar aquest ull i l'altre deixar-lo obert. Per què ho puc fer? Ho vaig buscar i deia que era com que no havia evolucionat, que m'havia quedat, o sigui que això ho feien els simis. Vale, una cosa que ha sigut una inseguretat i encara és una inseguretat és que soc bizca quan estic cansada. O sigui, el meu ull està cansat i se'n va, o sigui, no vol fer feina. Una mania és que quan vaig amb avió i a l'avió s'està enlairant, sempre em poso la mateixa cançó. No sé què em passa, però si no em poso aquesta cançó és com que alguna cosa anirà malament. He tingut una obsessió amb les cabres que no sabeu vosaltres l'obsessió, que fins i tot pensava que els meus pares em portarien a veure una cabra o em portarien a una persona que tenia una cabra el dia del meu cumple. Llavors, aquest any, per fi, he pogut conèixer una cabra, unes quantes cabres bebès, cal destacar que són més mones, fins que em van fer una mica de por, estaven bastant... Tinc 20 anys i tinc juanetes. No ho dic jo, ho diu el metge, perquè jo vaig anar al podòleg i vaig dir, és que tinc juanetes, i es va riure. Em treu els mitjons i sí, tenia juanetes, o sigui, es va quedar com tens juanetes amb 20 anys? Bueno, ara tinc 21, però vaig anar quan tenia 20. Una cosa estranya que no conec a molta gent que li hagi passat és que veig moltes lletres amb colors. La lletra S la veig de color taronja, la R la veig de color verd, la A la veig de color groc. I hi ha paraules que les veig també de colors. No sé per què em passa, és bastant estrany, no conec a molta gent que li passi, però crec que és un tema bastant interessant. Una cosa estranya és que jo sempre tinc fred als peus. I me'n vaig a dormir amb mitjons i per poder dormir me'ls haig de treure. O sigui, no puc dormir si no em trec els mitjons. És com hi ha un clic. I finalment, una cosa bastant creepy as fuck és que sóc una persona que té molts crushes.
què passa? Que la majoria són o han sigut persones bastant grans. El meu primer crush va ser l'Artur Mas. Jo només dic això. Doncs això és tot. Espero que us hagin agradat aquestes quantes coses. Si us ha agradat, ja faré una part 2. Doneu-li un bon like i subscriviu-vos al meu canal. I fins aviat!